L'any 1232, el mestre de l'orde de l'Hospital, Blasco d'Alagó, li va dir al rei Jaume I: «És la millor terra i la més bella del món i no hi ha tan delitós llogar com és la ciutat de València i tot aquell regne». Quan el rei Jaume assetjava la ciutat de València, una nit, quan tots dormien amb tranquil·litat, convençuts que els enemics es trobaven dins de la ciutat, de sobte un soroll estrany despertà el rei i els seus cavallers. Descobriren que s'apropava un nombrós grup de sarraïns que intentaven sorprendre'ls. Alertats, reaccionaren ràpidament i pogueren fer front als assaltants. El rei Jaume volgué saber qui havia fet el soroll que els havia salvat. Era un ratpenat que havia fet niu en la part superior de la tenda reial. El rei, en agraïment i per recordar aquell fet, va incorporar el ratpenat al seu escut reial. Quan vim la Nostra Senyera dalt en la torre, descavalcant del cavall, endreçant-nos vers Orient, i ploram dels nostres ulls, i besam la terra per la gran mercè que Déu nos havia feita. Generalitat Valenciana, tots a una veu. Celebrem la vida de nou. Celebrem qui som, com som, d'on som. Celebrem-ho avui i sempre, perquè no hi ha millor sensació que sentir-nos orgullosos d'on som. Celebrem-ho de nou. Feliç 9 d'octubre, Generalitat Valenciana, tots a una veu.